Això és el romaní, floreix normalment de tardor, quan comencen les primeres pluges, fins al març, d'abril, i és la mel que més monofloral es fa aquí a tota la zona de Llevant, és la mel que més se fa. Les flors és una labiada, fa unes floretes que és molt fàcil d'identificar quan les abelles fan la mel, perquè com que tenen uns pistils així corbats, quan l'abella entra dintre de la flor, se li taca el cap d'un pol·len gris. I aleshores, quan totes les abelles poden formar l'arna amb un pol·len gris al cap, saps que han visitat de flors. Aquesta d'aquí l'hem vist al costat de la carretera i és l'olivarda. Aquesta va molt bé pels apicultors, ara a la tardor, perquè són unes floretes que fan molt de pol·len i ajuden molt a que l'arna es posi forta per fer la hivernada. Igual que aquesta d'aquí, que és la xicòria. Aquesta floreta característica, es veu molt al costat de les carreteres, i també fa mel i pol·len. Perquè aquí les abelles hi posen el pròpolis. I aleshores això nosaltres ho congelem i després un cop congelat se li treu, perquè es queda rígid i així se li treu, i això es dissol amb alcohol per fer la pintura del pròpolis. Aquí tindríem els quadros on les abelles posen la mel, que això són els quadros d'una alça, i aquí és on les abelles posen la mel. Aquests són de plàstic alimentari, i tenen avantatge que es trenquen menys i que fan menys malbé que la fusta. I aquí baix tindríem el cos de cria. Això és un excluïdor de reines, perquè la reina no entri posa a la part de dalt, nosaltres li posem això. I aleshores la reina només es queda aquí baix, les obreres poden entrar i sortir pel forat aquest, i a baix està la reina posant els ous. El pol·len que posen elles, perquè al voltant del pol·len... No. El pol·len és el que donen d'alimentar les larves. I després la mel, que és amb el que s'alimenten elles. Quan arriba una abella... Sí. Quan arriba una abella amb nèctar a la panxa, li dona a una altra abella. I així ho fan fins a... Ja està, en realitat el procés d'extracció de la mel és molt senzill. Nosaltres com... A més és un producte molt segur, perquè és un producte que encara que sigui molt dolç, és un producte... Veieu a les vores com va expulsant la mel? I aquesta mel l'únic que fa és precipitar pels laterals fins a arribar al cúbul.